Bon dia, nois! Us presentem el sector primari. Doncs el sector primari són les feines que obtenen productes directes de la naturalesa. Sabeu quines són? Som-hi, doncs, anem a veure-les. Primer de tot, tenim la ramaderia. Consisteix en la cria d'animals. El ramader és la persona qui s'hi dedica. Després tenim l'agricultura. Consisteix en el cultiu de la terra per obtenir productes vegetals. L'agricultor és la persona que es dedica a aquesta activitat. Després tenim la silvicultura, que es basa en el cultiu, la cura i l'explotació dels boscos. També tenim la pesca, que com ja sabeu, es tracta de la captura de peixos i d'altres animals aquàtics. I finalment tenim la mineria, que consisteix en l'obtenció de recursos minerals del terra i de sota terra. Els miners són els qui desenvolupen aquesta feina. Molt bé, doncs fins aquí l'explicació molt sintetitzada del sector primari. Vinga, va, us animo a que feu les activitats. Ànims!